El subdelegat del Govern de l'Estat a Tarragona ha confirmat que la presentació de la versió definitiva del Pla de Protecció del Delta és imminent. Joan Sabater ha assenyalat que la tramitació del pla es troba ja en fase d'avaluació ambiental i que l'objectiu del govern espanyol és satisfer el màxim possible les demandes de la taula de consens del Delta, així com atendre algunes peticions dels col·lectius ecologistes. Per tant, està en aquesta fase del tràmit. S'ha retrasat una mica més de lo que en principi hauríem volgut, però hi ha que reconèixer que és un pla ambiciós, que és un pla complex per la zona en la que estem actuant i tot el que comporta, i per tant s'havia de fer-se bé, sobretot. Ja dic que estem en tràmit de diagnosi d'impacte ambiental i quan s'acabi aquest tràmit hi haurà reunió amb la taula de consens del Delta, s'intentarà mirar de polir els serrells i tal, i acabar de fer, i jo crec que ja aviat podrem començar actuacions derivades d'aquest pla. No tot el que alguns demanen és possible, vull dir, o sigui, i a la millor no és ni convenient. Vull recordar que aquí hi ha diferents posicions de partida. La taula de consens demana unes coses, hi ha sectors ecologistes que en demanen unes altres, hi ha sectors que són partidaris de no intervindre, els ecologistes més estrictes, no?, i deixar que la natura faci, no? Vull dir, la taula de consens demana una intervenció dragat, aportació de sorres, que s'alliberen els residus dels llims, els sediments que hi ha al llarg de la conca, tota una altra sèrie d'actuacions. Bé, s'intentarà en la major part de les actuacions arribar a aquest consens i espero poder-hi arribar. Aquesta és una qüestió, ja dic, les diferents opcions que hi ha, que no totes són coincidents, perquè quan diem hem de salvar el Delta, fins aquí tots estem d'acord. Ara, com hem de salvar el Delta? I és una qüestió en què no tothom té la mateixa percepció i no tothom comparteix les mateixes propostes, no? Sabater també s'ha referit a l'última inundació de la barra del Trabucador a causa del temporal Cèlia. Segons el subdelegat, la barra no s'ha trencat i este dijous els treballadors de les salines de la Trinitat ja han pogut accedir-hi amb els seus vehicles. Sabater ha reiterat la voluntat del govern de l'Estat d'actuar-hi amb obres preventives de moviments de sorres. Avui me consta que ja els treballadors d'Infosa de les Salines hi han entrat per la barra a treballar amb els seus vehicles, per tant, no hi ha hagut un trencament, no? Ara bé, sí que és cert que és un dels punts més fràgils, més febles, més inestables de tota la plataforma deltaica i un dels que estan en més en situació de risc, no? Per tant, bé, compartim la voluntat que s'ha d'actuar en unes obres d'emergència ara, que la Direcció General de Costes, a través del Servei Provincial de Costes de Tarragona, té previstes des de fa temps una inversió de més de 4 milions d'euros per moure més de 3.000 metres cúbics de sorra. A més, el subdelegat ha insistit en que el govern de l'Estat ha hagut d'ajornar les obres fins a la propera tardor per no coincidir amb l'època de nidificació de les aus, després que la Generalitat sol·licités una diagnosi d'impacte ambiental. Les obres havien de fer-se després de l'estiu passat i ara el govern català ha lamentat el retard dels treballs. Enteníem que per la seva urgència no feia falta un tràmit de diagnosi d'impacte ambiental perquè venia ja justificat. El govern de la Generalitat ha entès en tot moment que sí i s'ha exigit un tràmit que inevitablement és lent. Hem estat esperant que ens diguessin endavant i una vegada hem arribat al punt en què ja estava aprovada la diagnosi d'impacte ambiental, tal com el govern de la Generalitat requeria, hem entrat en el període en què les aus fan niu i, per tant, no podrem actuar fins al mes d'octubre. Però vull dir, no és una falta de voluntat política, tenim el projecte fet i tenim els diners destinats i hem vingut insistint al govern de la Generalitat que pensàvem que aquesta diagnosi d'impacte ambiental es podia obviar. El govern de la Generalitat en tot moment va insistir en què s'havia de fer. Després ens van donar una mena de solució de dir, bueno, tiren avant i mirarem cap a un altre costat. Home, no, vull dir, som l'administració pública i el que no podem fer és tirar avant demanant que es miri cap a un altre costat. Les coses s'han de fer d'acord a la llei. No podem, si se'ns exigeix una diagnosi d'impacte ambiental, no podem no fer-la. Una altra cosa és que jurídicament s'estableixi i s'estime que no és necessària, llavors si legalment no és necessària, tirarem avant. El que no se'ns pot dir és que ja mirarem cap a un altre costat i, per tant, si no ho han fet ha estat perquè no hem pogut fer-ho, perquè no se'ns ha deixat fer-ho. Sabater ha lamentat la instrumentalització de la política que s'està fent del Delta. En aquest sentit, ha assumit que no hi haurà consens al 100% amb les obres que cal fer, però ha reiterat la voluntat de trobar de màxim de punts d'acord amb la taula de consens. Hi ha qui està fent d'això una utilització política, potser no tot el clara que hauria de ser. I per tant, hi ha gent que ja estic segur que mai qualsevol proposta que vingui del govern d'Espanya no la veurà bé. Això ja m'hi atreveixo a assegurar-ho ara. Per tant, consens al 100% no li haurà.
veurà, però és important si arribem a un consens amb els agents representatius del Delta, i la taula del consens jo crec que representa prou bé tant els pagesos a través dels regants, les dues comunitats de regants, que són les que lideren, com els 7 municipis que estan enclavats dins del Delta.